Continuem pendents d'aquesta situació marítima amb onades que tornaven a superar els 4 metres d'altura a la boia de Mou, a la boia de la Dragonera també. Cop de vents principalment significatius que hi ha pel migjorn de l'arxipèlag, a Eivissa i Formentera superant els 70 km per hora, i en el cas de la serra de Tramuntana, on s'han superat els 90 km per hora durant aquestes darreres hores. Aquesta situació continuarà el manco dues o tres jornades més, així que esperem que pugui minvar lleugera i transitòriament en dista divendres, perquè el cap de setmana pareix que tornaria aquest vent. Situació, per tant, marcada pel vent i avui també per la davallada de la temperatura, termòmetres per avall, ara mateix amb valors entorn dels 18, 19, 20 graus, per tant, un descens entorn dels 3 graus respecte als valors que teníem ahir. Anem a veure les fotografies que mostren aquesta variabilitat, aquesta jornada que començava amb núvols, fins i tot amb precipitacions, i també amb aquests arcs de Sant Martí que han estat protagonistes pràcticament fins a migdia. Bé, des del ponent de Mallorca, des del municipi de Calvià, situació marítima moguda, aquesta situació marítima alterada. També des del ponent de Ciutadella, aquesta mateixa casta de temps, aquest cel tapat, com dèiem, aquests arcs de Sant Martí protagonistes, sobretot aniran cap a la serra de Tramuntana. També qualque ruixadet puntual cap a l'illa de Menorca, realment poqueta cosa. Continuem cap a la serra de Tramuntana i acabem amb aquesta fotografia des del migjorn de l'illa de Menorca, cap a Sant Bau. A veure quina és la situació en aquest moment. Comencem cap a l'interior de Mallorca, cap a Randa. Ara mateix 16 graus a 500 metres d'altura. Aquesta situació ja més tranquil·la pel que fa al cel, ja no xerrant d'aquests ruixats que teníem a primeres hores d'avui de matí. Sí que han quedat restes, però, de núvols, poca altra cosa. Ja passarà en alt, temporal marítim, com dèiem, protagonista. Aquest vent de ponent continua deixant aquesta situació marítima alterada cap a la badia de Palma, amb 20 graus de temperatura. Anem cap al sector de Menorca. Des del Toro podem veure aquest cel més estirat que teníem, sobretot més núvols de primeres hores d'avui de matí. Es nota aquest descens de la temperatura de 7 graus ara mateix. A més, li hem d'afegir aquest vent de mestral que bufa moderat. Cap a la Mola també, fixeu-vos, aquests pins que es moven amb aquest vent que continua bufant de ponent. Situació alterada, fixeu-vos, amb una temperatura ara mateix de 19 graus. I aquí vam el repàs cap a Santa Eulària, amb aquesta mateixa situació, cap ennigulada ni una en aquests moments, i també aquesta temperatura que no arriba als 20 graus. Bé, les imatges del satèl·lit Meteosat. De matí, com dèiem, ennigul sobretot punts de la serra de Tramuntana, aquests ennigul orogràfics, que han arribat a deixar fins a 6 litres a Lluc, 5 a Pollença, fora de la serra de Tramuntana i també dels punts de Menorca, ja ho dèiem, no han arribat aquestes precipitacions. Ara mateix aquest cel estirat amb aquesta baixa situada cap a, en el sector occidental de França, amb aquest aire fred que va entrant cap al nord de la península Ibèrica. Veiem el mapa isobàric previst per demà, amb una situació bastant semblant a la d'avui. De moment no esperant grans canvis, continuarem amb aquest vent de mestral. I per demà passat, per dijous, la situació continuarà semblant. Fixeu-vos, però, dijous migdia, aquesta línia frontal situada entre Catalunya i les Illes arribaria el capvespre de dijous i amb ella arriba bastant d'aire fred a les capes elevades i mitjanes de l'atmosfera, i això es traduirà amb un augment de la probabilitat de veure ploure, fins i tot tronar, i també davallarà encara més la temperatura en vista divendres. Ara vos ho contarem, anem per pans. Primer de tot, per avui cap vespre, situació de cel completament destapat a Eivissa i Formentera, i com veiem, encara restes de qualque núvol a punts de Mallorca i de Menorca, però en general xerraríem d'aquests cels destapats, vents aponentats, moderats, en qualque cop fort, per tant, aquesta situació marítima que continuarà bastant moguda, bastant remenada, sobretot cap en el ponent de les Illes, temperatures més baixes que ahir. Per demà, Eivissa i Formentera, situació de tranquil·litat pel que fa al cel. En general xerrarem de cels destapats, qualque núvol, poqueta cosa, i temperatures lleugerament més baixes en el cas d'Eivissa i Formentera. Ja ho dèiem, baixaran poquet en aquest indret. En el cas de Mallorca, també situació pel que fa a la temperatura semblant a la d'avui, o davalla lleugerament.
amb bastant de sol, però sí que tindrem més núvols, sobretot cap a punts de la serra de Tramuntana. No és impossible que puguin arribar a caure quatre gotes, però no passaria d'aquí, amb aquest vent que continuarà bufant moderat, situació marítima alterada, sobretot cap a la banda de la serra de Tramuntana. I a Menorca també variabilitat, amb sol, però amb el pas de núvols amb pesos per aquest vent de mestral, per aquest vent de ponent, puntualment en qualque ruixat, poqueta cosa realment, i temperatures que seran lleugerament inferiors a les d'avui. Veiem, la previsió per dijous, ja ho dèiem, aquella línia frontal arribarà al capvespre, al dematí encara, amb ambient relativament tranquil. A partir del capvespre, possibilitat de qualque ruixat, a punts d'Eivissa i Formentera, fenòmens puntuals i en general febles. En el cas de Mallorca i Menorca, sobretot nord de Mallorca i Menorca, a partir del capvespre a hora baixa, arribada de ruixats i fins i tot de tempestes i ja durant la matinada, possibilitat de calabruix. Vent que bufarà de ponent, temperatures que pugen lleugera i transitòriament. Durarà poquet aquest ascens, ara després ho veurem. Bé, la situació marítima per demà, marcada un dia més per aquest vent de mestral, arribant a cops de força 4, 5, onades de 2 a 3 metres, puntualment superiors, sobretot cap en el canal d'Eivissa. I bé, l'abans de previsió, divendres de matí, tindrem aquest màxim d'aire fred a les capes elevades i mitjanes de l'atmosfera. I això es tradueix en ruixat, fins i tot tempestes, principalment Mallorca, Menorca també, que a les bruixades. I no descartem que en el cap Curucull, el Puigmajor i Massanella puguem tenir aquesta primera enfarinada. És bastant difícil, però vaja, existeix aquesta possibilitat de ballarà la temperatura. Serà un dia pràcticament ja d'hivern, d'hivern, amb aquest vent de mestral augmentarà la sensació de fredor. Això seria fins migdia, després el capvespre s'aturarien aquests ruixats. I per dissabte, ambient variable, pas de núvols, qualque ruixat local principal, localitzat principalment cap a la serra de Tramuntana, continuarem amb aquest vent de mestral, i per diumenge aquesta mateixa situació augmenta la possibilitat de veure ploure amb ruixats que puntualment podrien ser moderats i aquest ambient fresquet. Per tant, aquesta situació ja de tardor, i el que dèiem, per divendres fins i tot podrien tenir les primeres flòvies de neu cap a punts del Puigmajor i de Massanella. Però deixem amb imatges que han gravat avui de matí. Que vagi bé.